L'aplicació Un Trail, creada per Pau Tena i David García, s'ha endut el premi APP Contest i que promou la Diputació de Barcelona. Es tracta d'un joc de realitat augmentada dissenyat per fomentar la pràctica de l'esport entre els joves i que al mateix temps també promou el coneixement de la ciutat de forma lúdica. Això potser és el que em passa quan surto a córrer. Doncs no estic motivat perquè sempre surto pels mateixos llocs, sempre surto amb la mateixa gent i no tinc un objectiu clar, no? Que al fin és el que em motiva, no? a fer això. Llavors vam pensar que una bona idea seria gamificar el sortir a córrer, el sortir en bicicleta, en general el sortir a fer esport. En aquesta mateixa categoria, la Diputació també ha reconegut l'aplicació Nomenaments, de Jaume Pujador, i que serveix per informar sobre la borsa de treball docent del Departament d'Ensenyament. L'altre concurs impulsat per la Diputació ha premiat Àngel Sunyer, el creador d'un sistema públic per localitzar taxis disponibles i a temps real. L'aplicació permet també reservar un taxi i que el xofer confirmi el servei. Des d'un principi vam tenir clar que volíem utilitzar Sentilo, la potència de Sentilo com a plataforma oberta, lliure, per a solucionar, per oferir informació demandada pel ciutadà. No? El jurat en aquesta categoria també ha reconegut amb dues mencions una plataforma de servei als municipis per aprendre, crear i innovar en internet de les coses i un projecte que millora la gestió i el control dels sistemes. Els premis, que pretenen fomentar el desenvolupament d'aplicacions mòbils innovadores i que ajudin els ajuntaments, tenen una dotació de 3.000 euros.